Com a mínim el Barça ha jugat amb una samarreta, no, Mario? Que hòstia, bro, ho volia dir, tio, amb el puto xampan, papi, per això, i mira, t'ho juro, ho estava pensant mentre veia el partit, dic, a més ja anaven 2-0, dic, clar, què passa si perden? Vols que t'ho digui, què passa si perden? Ha fet una promo de merda, és com, mira, tinc un equip perdedor que porta el logo, vale, bro. No només ha fet una promo de merda, sinó que ha apostat $800,000 a que guanyava el Barça. No, bro. Però que això porta anys dient-se que quan el Drake fot alguna cosa, una aposta així, sempre guanya l'altre. Sí, sempre. Sí, Palma. Sempre que puja algú, va passar amb el McGregor contra no sé qui, sempre és que puja un, guanya l'altre. Sí.